El doctor Josep Maria Domènech i Mateu va ser el meu professor fa ara 40 anys, a l'any 77-79. Així doncs, us parlo com a exalumne i com a president del Consell de Col·legis de Metges de Catalunya. Jo voldria remarcar tres aspectes que a mi m'han frapat i m'han impressionat del doctor Domènech, quan el vaig conèixer i després. Un és que, quan vam arribar nosaltres allà, era a finals dels anys 70, érem centenars d'estudiants que vam entrar a la Universitat Autònoma en aquella època, volíem ser metges i no teníem massa clar que hi hagués lloc per tots, ni que tindríem feina, ni que tindríem prous cadàvers, ni que el futur estava clar, en absolut. La crisi econòmica, política i estructural era total en aquella època. I teòricament sortíem del franquisme, però res estava decidit. No teníem moltes esperances, la veritat. Era una generació que volia servir, una generació altruista, i que majoritàriament provinent de la classe mitja va arribar a la universitat en aquella època. Ell ens va acollir, ell ens va fer sentir especials. El doctor Domènech ens va donar esperances, moltes. Ja el primer dia ens va fer sentir que no només faríem de metges, sinó que seríem metges, que nosaltres seríem els millors, que ell ho volia i que ell ens ajudaria. Que no ens creguéssim tot el que deien, que si no tindríem feina, que si destruiríem la professió siguents tants, aquestes coses es deien, que si hauríem d'anar a treballar a Sud-amèrica, etcètera, etcètera. Sense cap dubte ens va tranquil·litzar, ens va acollir i ens va ensenyar molt. Ens va ensenyar d'una manera moderna, va reduir les classes, va fer tot el possible perquè tots traguéssim matrícula d'honor. Era així, era d'aquesta manera. O sigui que, al primer punt, ens va fer sentir especials. Ens va dir que seríem brillants i ens va dir que no faríem de metges, sinó que seríem metges. Aquest va ser un punt. L'altre punt que a mi em va frapar és que em va descobrir l'anatomia en català. Sortíem del franquisme, com us dic. Tots veníem d'una educació obligatòria en català, en castellà. Una educació que no ens havia ensenyat gaire res. En aquella època heu de saber que molts pocs de nosaltres sabíem que havia passat l'11 de setembre de 1714, i ell ens va descobrir paraules estranyes, paraules com cervellet, tàlam, mèdula, amb vela geminada, ens va descobrir si era múscul o muscle o múscul, ens va descobrir la tija cerebral, coses que, evidentment, ara molts nosaltres sabem, però en aquella època no hi havia TV3 i ens va introduir en l'idioma català. Aquest va ser un fet important per molts de nosaltres, que vam veure que el català també podia ser una llengua de profit i una llengua que es podia fer servir per aprendre medicina. L'altre aspecte que volia remarcar del doctor Domènech, a veure si ho trobo aquí, sí, és que el doctor Domènech va ser un gran professor que ja està aquí. Va ser un bon professor, sens dubte, sens dubte. Hi ha un estudi fet amb un milió d'alumnes, de primària, de quart de primària, que diu que un bon professor pot fer que els alumnes, un sol bon professor, fa que tots aquells alumnes tinguin moltes més possibilitats, nens i nenes, d'anar a la universitat. I disminueix la incidència amb les nenes de que siguin mares quan són adolescents. També provoca un bon professor que tots ells guanyin més diners en tota la seva vida. I aquest estudi aconsella que els pares que tenen un bon professor a l'escola, si vol marxar, facin una col·lecta i es quedi. Facin una col·lecta de 100.000 dòlars i es quedi. I que si tenen un mal professor, facin una col·lecta perquè se'n vagi. Perquè si se'n va, evitaran que els seus fills perdin el que significa tindre un mal professor, i és que perdis un 40% de les classes. O sigui que mireu quant important és tindre un bon professor en les èpoques més primerenques i més d'aprenentatge de la vida. I per tant, quan afortunats vam ser nosaltres en els primers anys de vida, en els primers anys de carrera, de tindre el doctor Domènech. El doctor Domènech era dels bons, ens va ensenyar compromís, passió, emoció, la seguretat dels coneixements ben fonamentats, la comunicació correcta i efectiva i unes imatges dibuixades que ens deixaven bocabadats.
Es diu que ara estem en una època de la informació, d'excessiva informació, i que cal destriar-ho bé, no? Que cal fer-ho bé, que ha de ser una època d'aprenentatge i de coneixement. Fa 40 anys també hi havia molta informació. Tots veiem els quatre tomos del Testí i dèiem, ostres, quantíssima informació que hi havia allà. Ell va saber triar el gra de la palla i donar-nos un coneixement correcte, no, ni molt ni poc, a l'adequat, el que necessitàvem, i fent-ho d'una manera fàcil i atractiva, sobretot. Fa 40 anys el doctor Domènech va ser el nostre professor i no es va equivocar. Aquella generació de metges que va arribar a Bellaterra en uns moments crítics, en massa, atemorits, no només hem fet de metges, sinó que ens hem sentit metges. Uns metges defensors d'un sistema sanitari sostenible i de qualitat, públic i privat, uns metges que hem contribuït notablement al desenvolupament del sistema sanitari i que avui demanem canvis organitzatius valents que ens permetin aportar tot el nostre criteri i coneixement mèdic a favor del pacient i de la societat. Estic convençut que el doctor Domènech estaria al nostre costat per defensar els valors que ell ens va començar a ensenyar, que són els valors del professionalisme mèdic. Voldria acabar amb una frase del poeta T.S. Eliot, una frase que diu que la funció de l'educació consisteix a ajudar a escapar, no del temps que ens toca viure, que estem atrapats en ell, sinó de les limitacions emocionals i intel·lectuals del nostre temps. Jo penso que ell ho va aconseguir amb nosaltres. Moltes gràcies. Descansi en pau, professor Domènech.